Bueno, aquesta taula rodona, com veureu, hi ha bastanta gent asseguda, són representants de 3 candidatures alternatives i municipalistes que són per nosaltres un referent. I amb aquesta taula rodona el que pretenem és fer un enfocament general de la feina pràctica i diària d'aquestes candidatures i organitzacions, com l'exerceixen a diferents punts del país, i voldríem que amb aquesta taula rodona i debat amb el públic veure com se coordinen aquestes lluites amb el teixit social del municipi i també conèixer quines diferències ideològiques i pràctiques hi podem trobar entre el que siguin aquestes candidatures i els partits polítics convencionals. Com he dit, aquí tenim representants de 3 candidatures. De pròxim cap a jo, a Medinyà, tenim 2 representants d'Amunt, que és l'Assemblea Alternativa Municipalista, Amunt Montcada, Alternativa Municipalista d'Unitat Popular, que és una candidatura que fa relativament poc temps que ha decidit fer pas a presentar-se a les institucions, concretament a l'Ajuntament de Montcada, i que és el resultat de 3 anys de reflexió d'un grup de persones molt vinculades en els moviments socials combatius del seu poble, que ja jo veient la llista ja fa enveja de veure totes les quantitats de moviments socials que tenen, des de l'Associació Cultural de Moixeranga, el Col·lectiu Somnis, Grup Escau Sant Jaume, una esportiva de rugby, com per exemple tenen una plataforma d'aturats, tenen un col·lectiu de dones, tenen un Ateneu de Montcada, tenen una plataforma d'afectat per hipoteca. I així aconseguint que gent d'ideologia diversa s'ajunti per tal de forçar un canvi a l'Ajuntament. I se defineixen com a un grup de treball polític municipalista, anticapitalista i feminista, i no són un partit, sinó que són una agrupació d'electors i han hagut de recollir firmes, els demanava un mínim de 500 firmes per poder-se presentar i han aconseguides més de 700. Sí, 750, sí, exactament. I el que comptava aquí és, en primer, com és proximitat, en Dani Morelló i Horts, que és nascut a València i fill d'una família de classe treballadora i montadina de fa generacions, i ja està membre des de que tenia 16 anys de molts col·lectius socials vinculats a l'anticapitalisme i al nacionalisme de Montcada, entre els quals es troba la militància de l'Assemblea d'Estudiants Nacionalistes i Endavant o l'Intersindical Valenciana. I que se presenta com a número 3... No, estic de 7. De 7? Sí. Perdona. I després tenim en Ferran Quadros Cervera, que és nascut de Montcada i fill d'una família treballadora d'immigrants andalusos i dels serrans, i que ha estat molt vinculat des de sempre en el moviment associatiu montcadí i que ha estat escollit com a cap de llista de la candidatura de Montcada a les properes eleccions municipals després d'un procés de primaris on han participat prop de 200 persones. I això seria una mica de resum per no allargar massa. A continuació tenim a 2 militants i també actualment regidors de la CUP de Vic, que són en Nil Puigvila i en Marc Bernoles, que després que actualment són els 2 regidors que tenen la seva candidatura a l'Ajuntament i que Marc Bernoles i Vilamala és tècnic superior en integració social i fa feina de monitor de menjador a l'escola Guillem de Montrodon de Vic, i que en Marc Bernoles concretament fa molt d'anys que milita a la CUP, però des de 16 també ha estat implicat en diferents organitzacions de lluita social de la ciutat. I després tenim, com hem dit, en Nil Puigvila i Illa Català, que és sociòleg de professió i que també és regidor, i que en aquesta legislatura, en la pròpia legislatura, se presenten com a Capgirem Vic, que és una candidatura que agrupa el que seria la CUP de Vic, procés constituent i tot un seguit de gent que, com ells defineixen, la gent que ja no forma part de cap de les dues, ni de la CUP ni de procés constituent, ja és fins i tot més gent que s'hi havia dins les organitzacions.
I en darrer lloc tenim el que seria ara mateix el nostre referent de candidatures alternatives a Mallorca, que és Alternativa per Pollença, i comptam amb la Marina Llobera, que se presenta com a cap de llista, i després tenim en Pepe García, que ha estat regidor crec que dues vegades a l'Ajuntament de Pollença, i que ha estat un exemple sobretot per fet de demostrar també que la campanya electoral no se fa un quant mesos o unes quantes setmanes abans de les eleccions, sinó que la campanya electoral se fa durant 4 anys i que els projectes han d'anar amb un termini més llarg que el que seria la seva pròpia legislatura, perquè com ells mateixos van mostrar, van fer una proposta de candidatura unitària fa prop d'un any i mig, 2, si no vaig errat, que al final no va arrelar del tot per no dir gens, i ara hi ha una candidatura unitària que justament és tothom sense ells. Per qualque cosa deu ser, i que jo crec que les seves expectatives deuen ser més altes en quant a representació que tenen ara per aquesta pròxima legislatura. Com està estructurada aquesta taula rodona? Aquesta taula rodona l'hem estructurada al voltant de 3 punts, que la intenció és que cada candidatura tingui uns 5 minuts per explicar-la i després deixem uns 5 minuts d'intervenció en el públic. D'aquesta manera, un poc més d'una hora no haurem sortit, i si després queda una mica més de temps i de ganes, se podria fer qualque pregunta més. Així, si us pareix, anem en aquest sentit i anem canviant. El primer bloc de preguntes seria: per què aposteu pel municipalisme i com lligueu aquesta pràctica al fet de tenir un projecte polític local o nacional més ampli? Què considereu que pot aportar la lluita institucional a les reivindicacions socials del municipi? I ha de ser la vostra candidatura la punta de llança de les reivindicacions socials o simplement ha de respondre de la resta de moviments socials? Sí. Caldria en un principi començar contextualitzant què és Montcada. Montcada és una ciutat que està molt a prop de València, 6 quilòmetres aproximadament, al voltant de 20.000 habitants, 20.000 i alguna més, que tradicionalment ha estat un poble agrícola, ara ja industrialitzat. Als anys 70 va rebre molta població immigrant i ara estarem al voltant d'un 50% entre població vinguda de fora i població que és de Montcada mateix. Sempre, o almenys des que nosaltres ho coneixem, ha hagut un moviment, un teixit social d'associacions, de col·lectius, treballant, ha hagut una inquietud d'estar treballant per diverses qüestions al poble. Nosaltres vam sorgir de totes aquestes associacions que has llegit ahir, la Moixaranga, Somnis, col·lectius de dones... Sí, una puntualització. En principi tu has fet una relació d'associacions que no estan actives actualment. Vull dir, ha sigut precisament el que comentava Ferran, fruit d'aquesta evolució. La Moixaranga no existeix actualment, però ha sigut com el fil conductor de tot este període d'uns 20 anys. Donada tota aquesta situació que venim vivint des de fa ja prou anys, un col·lectiu de gent que se coneixien també del poble i de participar en tots aquests moviments, decidim crear un grup de treball polític que encara no teníem clar si se presentaríem a unes eleccions municipals o no se presentaríem a unes eleccions municipals. Sí que teníem molt clar que el nostre àmbit de treball anava a ser el municipi i no anàvem a anar més enllà, és a dir, per no supeditar-nos a cap altre estament ni cap altra organització que poguera dir-nos com fer les coses o com no fer-les. Teníem molt clar que aquest era el nostre àmbit de treball, teníem que treballar ahir per tal de tornar a recuperar una altra volta tot allò que havíem perdut, que eren les capacitats de decisió i la capacitat d'opinió del poble. Des de fa 3 anys fins ara hem vingut treballant amb diversos actes, xerrades, col·loquis, debats,
que intentaven motivar a la participació i a la formació de tota la ciutadania. I arribats a aquest punt, després també un intent de procés de confluència amb l'aparició de tots aquests moviments nous o partits polítics com Podemos i demés, i de tot el tema de l'aparició també dels Guanyent, considerem que sí que és necessària, si estem apostant per una unitat popular, intentar aquesta confluència i es posem mans en l'obra. Anem a anar a tots els partits que que compartim certes qüestions de càrrec o ideològiques, i ja no tan sols els partits, sinó també aquells col·lectius d'on venim nosaltres. És a dir, anem a fer realment possible aquesta unitat popular. Després de tot aquest procés de confluència, arribat a un punt, se n'adonem tots, que és impossible. Nosaltres ens quedem una mica desemparats, una mica decebuts per tot el procés, i és quan ens plantegem realment què anem a fer. Si tirem endavant el projecte com a una eina política dins de la institució, si anem a anar a les eleccions o no. Clar, nosaltres podríem haver-se sentat en la nostra assemblea, unes assemblees que són obertes, i haver-ho decidit. Però el que realment necessitàvem és que, si som representants i estem participant a diversos col·lectius, que aquests col·lectius foren els que realment digueren si era necessària aquesta candidatura o no era necessària. Convoquem una assemblea molt més oberta, mobilitzem a molta gent, aproximadament a l'Ateneu s'ajuntem al voltant d'unes 100 persones, se debat i d'ahir és la necessitat és necessària que Amunt Montcada es presenti a les eleccions municipals. I és quan decidim donar aquest pas i posar-se en tot el tema de l'agrupació d'electors. Això és una mica el resum de per què el municipalisme dins d'Amunt. Sí, de fet, jo si tinc temps de puntualitzar, d'ampliar per a que s'entenga un poquet, nosaltres això funciona des de fa 3 anys i en un context determinat, que és el de la crisi, amb una mobilització social un poquet més gran de la que sempre havia hagut, tot i que Montcada sempre ha tingut aquesta sau de mobilització, vull dir, té fama a la comarca de ser un poble una mica guerrer i això. Aleshores, nosaltres sí que vam tindre molts debats per la pregunta, la referència a nivell local, referències nacionals i tot això, tot i que sorgís d'una sèrie d'organitzacions com la Plataforma d'Aturats, com el Col·lectiu de Dones, com l'Ateneu i tal, sí que ens plantegem aquest debat. És a dir, a Montcada existia un grup local de la CUP, un grup de suport que no arriba a constituir-se com a col·lectiu local i tal, i aquest grup fa una reflexió al voltant de si a Montcada, en el context de València, que no és comparable al context del Principat o d'altres llocs, fent una anàlisi de la realitat contextual del poble, si una CUP era el més adequat a Montcada. Estratègicament considerem que no, que això ens limita en quant a la realitat. En lo social coincidim amb moltíssima gent al poble, però en lo nacional la realitat del País Valencià no és la realitat del Principat. Aleshores fem la reflexió i anem a ampliar el ventall perquè és una situació d'emergència social i aleshores hem de treballar amb molta més gent. Tot i això es genera un debat al voltant del grup municipalista, que per això comentava un company que ha parlat aquestes setmanes de que no ens definim com a independentistes, tot i que el decàleg és fruit d'una sèrie de debats ideològics en profunditat, perquè sí que consideraven que hi havia que ancorar ideològicament el grup, no podia ser una cosa que no és de dretes ni d'izquierdes. Aleshores fa un debat i és un decàleg on ens definim anticapitalistes i tal, i sí que hi ha un punt, que és el punt 7 del decàleg, que tot i que nosaltres som molt estrictes en això, vull dir, Amunt Montcada és una eina exclusivament dissenyada o sorgida dels moviments per a la realitat de Montcada, sí que Montcada s'emmarca en un marc nacional que en el nostre decàleg, que és públic i notori, vull dir, està penjat això sí que diguem que el marc nacional és el que internacionalment, a València sempre es parla molt en eufemismes, el que internacionalment es coneix com territori de parla catalana o països catalans. Amunt no és independentista, reconeix el dret a l'autodeterminació i sí que diu que Montcada, que no està flotant en l'univers, vull dir, està dins d'un marc nacional que són els països catalans. Això es reconeix
països catalans o països de parla catalana o territoris de parla catalana, perquè segons la terminologia, i a València sempre ha hagut una guerra de terminologia, pot generar certa incomoditat. Hi ha un poquet de relació amb el local, nacional, el vincle i tal. Bé, jo començaré dient una mica també la situació, és a dir, Vic és un municipi de 42.000 habitants, una ciutat mitjana, és una ciutat amb una llarga tradició conservadora, on diguem que durant molts anys ha governat la dreta, en aquest cas la dreta més catalana, més relacionada segurament amb l'Església, és coneguda per la ciutat dels Sants, que hi havia hagut fins a 25 o més esglésies en actiu, no? És una ciutat, però al mateix temps, que ha tingut sempre un teixit associatiu molt viu i que té una llarga trajectòria de lluita de l'esquerra independentista, diguem, contemporània, tal com la coneixem potser avui en dia, però que evidentment ha anat evolucionant i que ara jo crec que dibuixa un horitzó molt favorable a totes les candidatures com la CUP de Vic. Ara aglutina, en aquest cas, Capgirem Vic, que és procés constituent, la CUP de Vic, però cada cop són més persones que no són militants de la CUP ni militants del procés constituent que s'apropen a l'assemblea, per tant, és una suma que multiplica, diguem nosaltres, i hi ha expectatives reals de poder començar a assentar les bases per la ruptura amb les polítiques que s'han fet fins ara i per canviar les coses d'una vegada per totes, no? Per què apostem pel municipalisme? Nosaltres, com a sobiranistes que som, en el benentès de la paraula, perquè avui en dia aquesta paraula se la posa a la boca a tothom i pot estar perversa, no? Es pot fer una utilització perversa d'aquesta paraula, per tant, com a sobiranistes que som, volem decidir sobre tot allò que condiciona la nostra realitat local, però com que no vivim sols, no? Vivim col·lectivament en una comunitat, no? En aquest cas en els països catalans, doncs llavors trobem que les realitats locals, a Vic, a Montcada, a Sóller, en molts llocs, poden ser o poden tenir problemàtiques molt similars, no? Per això crec que és bo que hi hagi un projecte local, però que alhora tingui un projecte amb visió i amb coherència nacional, perquè al final ens podem trobar amb problemàtiques com les que ens ha explicat en Jordi aquí i a tot arreu, o de transparència, o de participació ciutadana, o de moltes coses d'aquestes, no? Llavors, això. I el municipalisme què ens dona? El municipalisme, per nosaltres, és una eina política que ens dona, per un cantó, ens dona veu a les reivindicacions i propostes polítiques que surten des de la base, perquè entenem que nosaltres som els moviments socials per naturalesa, almenys en el cas de Vic i en molts casos que coneixem de les CUP, per tant, som els moviments socials per naturalesa, per tant, ens dona veu en aquestes propostes que surten de la base, quan altres el que han de fer és cops de colze per poder entrar en aquests moviments socials i poder, diguem, articular les seves propostes des d'aquesta base, no? Llavors, també la representació institucional penso que ens dona el fet de representar uns determinats interessos de classe, no? En el nostre cas, de les classes populars, enfront dels que ja estan representats i que són els més visibles, no? Que són els dels governants. Per tant, és una eina per representar a les classes populars perquè aquests interessos no siguin invisibles i alhora també com una defensa i com un atac a les seves polítiques per poder respondre en el tu a tu des del seu joc, no? Que fan. Llavors, també pensem que és molt important en aquest sentit el municipalisme perquè crea un relat alternatiu al relat oficial que es dona de la ciutat, és a dir, som protagonistes d'un altre model, el model dominant, d'uns altres conceptes, d'unes altres referències, no? Podem parlar d'altres referències que no són les que fan servir ells. Per tant, al final, demostrem que hi ha un altre tipus de poder, que és el poder popular, i que surt d'una altra base, que té uns altres referents i que té, al final, uns altres objectius. I també penso que és una oportunitat per fer propostes polítiques rupturistes. Per què? Perquè les propostes que podem fer candidatures com la CUP no són d'anar a fer petits canvis, sinó que són, diguem, radicals, perquè van a l'arrel del problema i volen intentar canviar aquesta arrel del problema. Per tant, quan aquestes propostes prosperen endavant amb una moció, amb el que sigui a la institució, segur que representa en canvis reals, no? Ara bé, també és important
que aquestes propostes arribin a la institució ben treballades, no? Perquè si una proposta, diguem, no es porta ben treballada, no s'ha tractat des dels moviments socials, no s'ha construït amb els moviments socials, a l'hora de presentar-la al ple segurament tindrà menys legitimitat i serà més complicat també que pugui prosperar. Llavors jo també entenc que la lluita institucional aporta un valor afegit en aquestes lluites socials perquè provoca que les lluites socials del municipi s'arrelin amb més força i alhora que s'escampin per la ciutat, és a dir, que la gent en parli. I si no n'ha parlat fins ara, provoca que s'identifiquin problemàtiques concretes que abans potser no es veien, no? En aquest sentit. Llavors, força que l'Ajuntament reconegui legitimitat als moviments socials que treballen el tema concret. Això a Vic ha passat molt amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, és a dir, la plataforma d'afectats per la hipoteca s'ha guanyat una legitimitat indiscutible sobre els temes d'habitatge, per tant, és bàsic que quan l'Ajuntament parli d'habitatge hagi de reconèixer la PA i nosaltres, la nostra feina és forçar que quan facin propostes polítiques d'habitatge tinguin en compte la PA, no? Llavors, això és una altra de les coses. També permet fer pronunciar, és a dir, tenir representació institucional municipalista, permet fer pronunciar tots els grups polítics sobre acords concrets, per tant, destapa ideologies i les destapa de tothom, queda tothom en evidència, no? Ho hem vist també al ple de Vic, doncs, votant Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Plataforma per Catalunya conjuntament per tombar mocions polítiques, per tant, diguem, deixa tothom al descobert. I nosaltres pensem que al final la lluita institucional ha de ser un front més en presentar batalla, però ha d'anar, evidentment, ha de complementar la lluita del carrer i sobretot una mica el que va dir, per exemple, el company Pau Llong quan va venir, el vam convidar a Vic. Ell sempre diu que el municipalisme hauria de ser el primer espai de batalla política i no l'últim després del Parlament. Per què? Perquè és en aquesta realitat local on més canvis podem fer i que afectin directament amb el veïnat, no? del poble. I llavors n'hi ha una que si tu vols matisar, que no som la punta de llança del moviment, no liderem, però hi ha un moment perquè la unitat popular la construeix el moviment social, però hi ha un moment que sí que hem d'assumir aquesta lluita en el ple i defensar-la, és a dir, va a la inversa, no? La unitat popular es construeix des del carrer i pot arribar un moment en què la institució s'hagi de defensar sense lluita. No sé, si vols matisar. No, que això insistia en el tema que si diem que estem en els moviments socials, realment ho hem de portar a la praxis, no? Un cop hem creat, o sigui, la CUP sempre diem som una eina més dels moviments socials de la lluita de carrer. Llavors, un cop tens aquest peu a la institució, has de continuar amb la praxis, no? En el teu espai de treball, de lluita del dia a dia, que és el carrer, que són els moviments socials. I amb això ho dic perquè molts cops, quan portes una proposta a l'Ajuntament en forma de moció, és molt important que abans hi hagi hagut aquest treball des dels moviments socials. Els moviments socials han de crear el debat, han de generació d'opinió pública i llavors utilitzar aquesta eina de la institució que s'ha creat des de les candidatures d'Unitat Popular com a corretja de transmissió, i un cop ja s'ha creat aquest debat i aquest debat ja és públic en la població, diguéssim que en el plenari ja és com més complicat, no? De posar-se segons què. Dic perquè molts cops tens una idea molt clara tu, però que la portes, sense haver creat aquest debat al carrer, la portes al plenari i aquella moció s'estampa en quatre argumentacions molt curtes de la resta de grups municipals que la tomen i d'allò no se n'acaba de parlar més. A mi em ve, sempre agafem a Vic l'exemple d'un cop que vam fer malament, plantejant una auditoria ciutadana del deute. Vam començar per portar una moció a l'Ajuntament i aquella moció es va tombar i d'això no s'ha parlat més. Quan en realitat el que potser havíem d'haver fet era potenciar una plataforma de fer una auditoria ciutadana del deute, que es creés debat i llavors portar-ho a l'Ajuntament. Llavors a vegades també la institució
l'utilitzem i també serveix com a caixa de ressonància, no? En temes que potser estem a anys llum de poder canviar, però que si més no se'n pugui començar a parlar, doncs llavors això sí que és un pas que ho fas a l'inversa, no? Primer ho portes davant del plenari perquè surt a la premsa i comences a crear debat, no? Però llavors ja són casos d'emocions que hi ha a les portes del plenari sense cap mena d'intenció que s'aprovin, sinó simplement de crear debat. Bueno, bé, jo contestaré, si Pepe vol afegir qualsevol cosa, m'ho farà d'ella. A veure, nosaltres, a la primera pregunta, no?, de que per què apostam per un municipalisme, partim de que el municipi és l'àmbit d'intervenció més proper que tenim i on més tenim possibilitat de participació directa, que és una de les coses a les que aspirem. Per tant, partim de la idea també de que si hi ha d'haver una transformació de qualsevol tipus, on ha de començar és a l'entorn més immediat i aquest és un municipi. I amb això ja contestar la primera pregunta. No. Després, la qüestió era com se connecta això amb un projecte més ampli, intentant de qualque manera establir relacions amb col·lectius germans en quant a praxis i en formes de fer, sobretot, amb eixos ideològics semblants també, però intentant establir després això, no quedar aïllat, no? Que és un poc igual que més en principi haurem haver tingut més la sensació, penso jo, apoyant-se quan no, que te trobes allà fent feina i al final dius, estem nosaltres aquí tots sols, això és l'aldea aquesta d'anar estèrics, no? També la qüestió aquesta de municipalisme, jo no sé si ho sabeu, però l'Assemblea d'Alternativa surt en realitat de lo que era l'Assemblea d'Esquerra Unida dels Verds. D'Esquerra Unida. I que fa en realitat poc temps, no? Que fa el 2009. En el 2009, de qualque manera, va ser un moment en què la mateixa gent que formava l'Assemblea d'Esquerra Unida de Pollença va decidir que de qualque manera no podia afrontar les contradiccions que suposava a nivell autonòmic, coses com són els pares, pactar amb Boema, etc. I això va ser un dels motius que igual va fer que aquesta sèrie de gent se plantegés fer un projecte municipalista per guanyar en part sobirania i capacitat de decisió i no haver d'afrontar decisions de les quals no podries ser part o no podries tenir capacitat de decisió de què feia que ens suposava el mateix partit a un nivell superior. I això és una de les coses que s'intentava guanyar. En quant a relacions amb moviments socials d'un municipi o això, jo són realistes i no amb aquest tema, clar, primer els moviments socials ja han de ser. Vull dir, jo crec que socioeconòmicament Pollença crec que no és un millor dels escenaris perquè hi hagi molt de moviment, hi ha relativament molt poc teixit associatiu d'un tipus que sigui, ja no t'he dit de... Bueno, no, teixit associatiu... Però no amb... Però les associacions de veïns són associacions per fer viatges, paelles... O sigui, sense enfocament polític. No sé, l'enfocament polític no n'hi ha. I clar, hi ha una poca base, diguéssim. Clar, que s'intenta des d'alternativa, sí, per una banda, clar, intentar dur les reivindicacions d'un moviment socials que surtin, dur-los a la institució, però per altra banda és evident que també intentar estirar o veure de quina manera podem fer que hi hagi més teixit de qualsevol manera Pollença, i això és una de les línies, per exemple, que tenim ara per endavant a fer feina. Si no hi ha teixit associatiu i no hi ha cap tipus de mobilització ni de formes de mobilització, o són molt poques o són molt dèbils, nosaltres hem pensat que és una feina nostra també intentar incidir en aquest camp. Moltes gràcies. Algú vol fer una intervenció breu per part del públic sobre aquest tema?
trobeu? Passam a la següent tanda. Voleu que anem canviant o voleu seguir el mateix ordre? Pot començar per aquí, directament. Bé, entenem que la feina dedicada a la lluita institucional, tingueu representació o no, és molt absorbent. De quina manera eviteu o evitareu o preteneu evitar el fet d'esdevenir un partit polític més? Com considereu que s'ha de fer per no perdre ni el contacte amb la resta de moviments socials ni la coherència amb el vostre projecte polític? Bé, jo el primer és que he estat un convidat de darrer moment, no? O sigui que no m'havia preparat res, però bueno, després de 8 anys de regidor crec que més o menys sí que puc dir alguna cosa. És cert que la lluita institucional absorbeix molt, no? Moltíssim. Ara, com ha dit na Marina, el que també és evident és que a Pollença no n'hi ha una mobilització social. No estem parlant d'un municipi que viu del turisme i que a més viu de renta, sobretot, de lloguer de cases, no? El que dona lloc a una societat rentista que precisament jo crec que una societat rentista és la menys preparada per fer moviment i per res, no? O sigui, és aturar-se a cobrar quan ve el turista a l'estiu i ja està. Partint d'aquesta situació, nosotros vamos a considerar que la manera más fácil de comenzar a cambiar las cosas en Pollença era mitjançant la lluita institucional, ¿no? Porque al final nuestra función allí ha estat una mica canviar totalment la dinàmica de l'Ajuntament, no? O sigui, canviar la dinàmica de l'Ajuntament, sobretot, crec que sí, has de començar a crear el moviment, és comunicació, no? És transparència. Quan nosotros vam entrar en l'Ajuntament, el que vam fer és començar a obrir calars i a buidar d'informació cap a la societat, no? Entonces, un poble que només s'informava per el diari local, que evidentment està controlat, se pot dir sempre, per el poder institucional, perquè depèn de la publicitat, no? De repente pues, comenzaba a conocer que pasaban cosas que ningú les havia dit, no? O sigui, corruptelas, faltas de contratos, podían veure les factures en les que se gastaven els seus dobles i és una feina molt absorbent però necessària. O sigui, jo crec que si parteixes d'una situació en la que no tens mobilització social, el primer és la comunicació. El primer és que la gent comença a estar informada i a partir d'aquí comença a tenir consciència de que passen coses en els seus dobles en l'Ajuntament que realment són pura corrupció. Porque lo que van a trobar nosotros es como de corrupción de los de tipo, ¿no? Caciquismo local. ¿Cómo evitar ser un partido més? Pues en la feina, si las cosas se demuestran fent, ¿no? Y se demuestra pues desde la rotació de càrrecs, ¿no? O sigui, jo he estat 8 anys regidor, però ara se presenta Marina perquè tenim que cada 8 anys s'ha de canviar les persones que ocupen un càrrec, ¿no? I això s'ha de forçar els partits també a que facin això. Transparència total, publicant els comptes, els 2 dels regidors majoritàriament van cap al partit i el partit, a més, dedica una part per la mobilització i per la solidaritat en altres moviments. O sigui, la manera de no ser otro partit és molt fàcil perquè realment els partits són unes institucions decimonòniques, opaques, poco democràtiques. Ha canviat la cosa, jo crec, en els darrers anys. Jo crec que la societat a poc a poc ha impulsat i el que la CUP defensa des de fa 30 anys, no? I alternativa des de fa 9 d'assembleisme, transparència, a poc jo crec que més intenta donar pas, veig que partits que són més grans i tal també al manco intentant donar una apariencia de que van en aquests valors, ¿no? Entonces, cuando ellos intentan donar aquesta apariencia, tú siempre has d'anar una mica més allà. I sempre pots anar una mica més allà, vull dir que ja en campanya electoral segurament és un bon moment perquè els partits ara se posen la màscara de campanya electoral i és molt fàcil desenmascarar-los, no? O sigui, als partits si n'hi ha un tema que és una mica conflictiu no diuen res, se callen perquè perdrien el vot, no? Entonces tu has de demostrar, per això és otra cosa, que no és com la resta, no? Que tu eres valent, tu tens un programa coherent i tu defensas això, hi ha eleccions o no hi ha eleccions, no? Entonces, crec que n'hi ha molt de formes de demostrar que no és un partit com la resta. També intentant que tot el que té a veure amb l'institució no sigui només el que ens dediquem i intentant fer altres coses que no sigui, perquè si no el veure que hauries absorbit de papeleo, vaja.
i no sé, intentem anar fent, no sé, o projeccions, o vull dir, coses més de tipus cultural, encara i ideològica, ara des de l'any passat organitzam una celebració del 1 de maig, intentant de qualque manera que no tot sigui la part institucional, perquè clar, la idea no és aquesta, en realitat la idea és a veure més si aconseguim que se mogui qualsevol cosa, però clar, també la gent del Vallès i les forces són les que són, i amb això ho fem. A veure, jo diverses coses, jo en principi també vull dir, Amunt ha tingut el debat de si és un partit, no som un partit, ja hem dit abans que ens hem constituït o la fórmula que hem triat per accedir a les eleccions és la d'agrupació d'electors. Nosaltres ens agrada, i de fet és un debat molt recurrent, no som un partit, nosaltres som moviments socials, perquè els membres que formen part d'Alternativa Municipalista d'Unitat Popular de Montcada, i de fet l'embrió i quan sorgeix som gent de la plataforma d'Aturats, de l'Ateneu Popular, del col·lectiu de dones, gent d'associacions socioesportives amb tradició també reivindicativa, cultural i tal. Aleshores nosaltres som moviments socials, és a dir, no tenim molt clar que no som un partit. De fet, hi ha com ens diferenciem d'això? Hem sigut molt escrupoloses també de que les formes no foren les dels partits polítics. Aleshores, el primer pas, per exemple, és constituir-se una agrupació d'electors que ens obligava, per exemple, a que la gent, d'alguna manera, els moviments socials i tal, a part de l'assemblea oberta que deia el company Ferran, el fet de recollir signatures era assegurar-se o fer palès que hi ha una demanda realment d'altres formes de fer política o de fer política institucional en aquest cas. Nosaltres, per exemple, fem la recollida de signatures, teníem l'opció, de fet es va barallar en algun moment l'opció d'estar sota una marca paraigües que és Poble Actiu, que això ens facilitava la creació de la candidatura, però vam dir no, nosaltres necessitem saber que hi ha una demanda i la recollida de signatures és una forma d'aconseguir-ho. Nosaltres, per exemple, hem fet les primàries és una cosa que ara està molt manida i tal, la gent sempre fa paripés de primària, nosaltres hem fet unes primàries creient-se que era la manera de fer-ho i sent el més transparents possibles i tot això. Dóna la sensació que estic fent un míting i no m'agrada gens. Però bueno, nosaltres fem unes primàries, on s'ha triat des del primer a la darrera, amb 2 votacions, a cap, a cos, hem fet jornades programàtiques on participa qualsevol, sempre de menys mínims, un codi ètic, lògicament, no que entre qualsevol persona i tal, però hem sigut molt escrupulosos, pot ser que hi hagi coses que no les hem fet bé del tot, però de fer una forma de treballar la política o la política institucional de forma diferent. I per què? D'alguna manera hem intentat reproduir com funcionem en la plataforma d'Aturats, com funcionem en l'Ateneu, les assemblees són obertes, pot participar qualsevol, no hi ha militància en el sentit estricte de quota i tot això. Hem reproduït el funcionament dels moviments socials en Amunt i per això no crec que tinguem... El perill és l'absorció que puga fer la feina institucional, la que ens puga llevar des del carrer, però ara ho matisaré també això. Hem reproduït el funcionament del moviment social perquè Amunt és una part, una pota d'aquest moviment social que hi ha a Montcada. El tema institucional ho tenim molt clar. D'alguna manera aquest teixit més combatiu, més transformador, funciona d'alguna manera com a moviment. Aleshores, d'alguna manera s'entén Amunt, en aquest cas com el braç que estarà a les institucions i treballarà aquelles coses que es puguen treballar des de les institucions, com comentava el Jordi, o el fer d'altaveu també de caixa de ressonància i ampliar el ressò que puga tindre el que fan els moviments. I com compaginarem? La lluita sociolaboral la farà la plataforma d'Aturats, la lluita juvenil la farà l'Ateneu. Amunt serà d'alguna manera, és una estructura molt clàssica, és de moviment, un moviment que té diferents braços, el braç polític, el braç juvenil, d'alguna manera es podria entendre així. És a dir, però sí, és evident que ara, per exemple, que estem en tot el treball burocràtic de l'agrupació d'electors, de les signatures, això absorbeix molt d'esforç, però la voluntat és
és delegar o repartir la responsabilitat de mantenir aquesta flama permanent de reivindicació. Sí, de fet, bueno, la pregunta va començar per entenem que la feina dedicada a la lluita institucional és molt absorbent. Nosaltres encara no tenim l'experiència institucional, aleshores no podem saber si realment és així d'absorbent o no. Se la imaginem. I encara que ho fos, perquè ara ho direu vosaltres, que sí que teniu l'experiència, encara que fos així, realment aquesta absorció per nosaltres no hauria de ser tant tenint aquests braços. Vull dir, si darrere de nosaltres estan aquestes associacions, darrere, al nostre costat, estan aquestes associacions, aquests col·lectius, evidentment l'absorció no té per què ser tanta, perquè nosaltres el que farem serà transmetre tot allò que aquests col·lectius realment no s'estan demanant. No serà una qüestió que nosaltres anirem a dir, sinó seran els mateixos col·lectius els que estaran demanant que això funcioni d'una determinada manera. De fet, ara mateix, després d'haver creat Amunt, l'Ateneu, que sempre s'havia definit com a partidista, l'Ateneu de Montcada, s'havia definit com a partidista, no com a polític, però sí com a partidista, va fer unes jornades de convivència i de definició política. És a dir, ells ja, és un grup, diguem, molt més jove, de gent molt jove, ja estan volent-se definir també políticament, encara que siguin apartidistes, per tal de tindre o poder donar o ser veu també dins d'aquesta institució. Som molta gent també del món que participem de l'Ateneu de Montcada. Són qüestions que ens facilitaran aquesta tasca institucional. Bé, bueno, nosaltres també portem bastant temps repetint no som un partit polític, no som un partit polític, no som un partit polític. Això de cara a l'opinió pública costa molt de fer entendre, però nosaltres quan ens ho diem a nosaltres mateixos no som un partit polític perquè no ho som. D'entrada per una cosa molt òbvia per tothom, sembla que per tothom que és aquí no és, perquè som assemblearis i qualsevol decisió que aquesta candidatura s'estigui, o que qualsevol posicionament que aquesta candidatura estigui adoptant a l'Ajuntament s'ha de debatre i l'última paraula la té l'Assemblea, no? I això és una cosa molt òbvia, però realment quan estàs allà dins ets l'únic que ho fas, perquè allà estàs a dins de comissions informatives a l'Ajuntament a porta tancada i allà s'estan prenent posicionaments i decisions in situ i tu dius bueno, jo crec que això, la nostra posició serà aquesta, però ho haig d'anar a consultar amb la meva assemblea, no? I això xoca a tothom, des d'iniciativa fins a Convergència i Unió. Vull dir que sembla molt obvi, però quan estàs en el treball institucional trobes coses que per tu són molt evidents i que per la classe política no són l'antítesi. Llavors, bueno, també una cosa molt clara, fer la determinació d'un codi ètic, no? Com s'ha fet crec que totes les candidatures municipalistes, de limitació de sous que com a màxim estiguin a la mitjana salarial, el que s'ha anomenat abans de regeneració política, de canvi cada X legislatures, cada una o dues legislatures. Llavors, a part de ser una assemblea local, no estem en una assemblea que és una bombolla dins de la ciutat, no? La gent que formem part de l'assemblea, a part estem participant i estem organitzant en diferents col·lectius, diferents moviments socials i en diferents plataformes, no? És la nostra forma de teixir aliances amb la resta de gent d'esquerres, no amb pactes de partits o pactes de legislatura. Llavors, també en aquest treball en xarxa intentar portar-lo a terme dintre de tot el que puguem en el nostre dia a dia a l'Ajuntament, no? A l'hora de tractar casos concrets, doncs valdre que tu ets un moviment social, no? I que estàs dins una xarxa de moviments socials i, per exemple, si es tracta un tema d'urbanisme que volen construir un pis en aquell barri que és d'una realitat eminentment rural i que tu hi estàs en contra, però en realitat per molt que administres la documentació tampoc estàs creant un cos argumentatiu molt clar, doncs, hosti, contactes amb aquella plataforma que estem conjuntament en oposició a aquella carretera, que és de l'associació de veïns d'aquell barri,
i tractes aquest tema amb ell conjuntament, no? Fent partícip a la gent d'aquest barri de la decisió concreta que en aquell moment, a mitja legislatura, estàs parlant, no? No al moment només de fer el programa, o de fer el programa electoral. I llavors això nosaltres entenem que no és perdre o no perdre el contacte amb els moviments socials, sinó seguir sent moviment social i no anar amb a la gent dels moviments socials, com sempre ens ha fet molta ràbia aquest paternalisme de certs partits d'esquerres a la seva posició els hi permet de jo et concedeixo això que tu demanes, no? Jo que tinc el poder ho portaré a l'Ajuntament i jo t'ho aconseguiré. No, és que el que volem és exercir poder popular, no? I és la població organitzada que aconsegueix això a través d'una eina que està al seu abast, d'una eina que li pertany, que no pertany en aquest càrrec electe. Una mica. I això una mica. Llavors, de riscos n'hi ha, és evident, hi ha molts riscos amb la tasca institucional i de que se't mengi. I se't menja, realment. Et menja molt terreny. D'entrada, els ritmes institucionals són molt... Vull dir, realment són més ràpids que els ritmes assemblearis, no? Els que estem acostumats. I s'han d'estar prenent decisions i posicionaments constantment. I els has de prendre si ets 20 persones a l'assemblea o si ets 5 persones a l'assemblea. Llavors, clar, et crea aquesta contradicció, no? Hosti, estic fent una modificació de crèdit, que ja estem decidint com es destina 300.000 euros i som 5 persones a l'assemblea decidint-ho. Vull dir que això s'encadeix de tota la població, no? Llavors, clar, depèn molt de la gent, de la participació que tens a la teva assemblea, no? I llavors també el fet de tenir més participació a l'assemblea provocarà que els ritmes institucionals se't mengin més o se't mengin menys. Perquè és això, et porta molta feina i feina del dia a dia i tindràs 4 comissions al mes, un ple al mes, i allà hi has de ser i ho has de complir, no? I això et comportarà una feina. I si ets 5 persones a l'assemblea, és que no arribaràs a més que poder complir amb aquesta tasca i treballar la llengua. Si ets 20, si ets 30, doncs podràs fer això i podràs continuar treballant al carrer i fent moviment popular, no? El fet de ser partit o no ser partit és vetllar, dinamitzar, d'aconseguir tenir una assemblea dinàmica i amb suficient participació. I llavors també una cosa, que el front institucional és molt mediat i diguéssim que amb poques paraules, amb poca feina, no sé, a vegades se't menja molt el sortir a la premsa, estar a les xarxes socials, a vegades t'estàs discutint per Twitter amb un pesat d'Esquerra Republicana i et penses que allò és la cosa més important en aquell moment i de cop aixeques el cap i dius, però si això la gent ni se n'està enterant, realment, no? Vull dir, potser la meva feina no és estar discutint amb aquest tio, sinó portar aquest debat al carrer i dir, tu, que s'està decidint això que és superimportant i que crear una mica d'opinió. I una mica... Puc fer un matís? No, i també crec que una altra pràctica política de que no et transformis en un partit o que no siguis un partit com els altres sabem que són, és una de les coses que nosaltres fem, que és que els recursos que percep la pròpia candidatura per tenir representació institucional reverteixin en els moviments socials de la ciutat. Això, en el cas de Vic, ho portem fent des del 2007, en què les persones que són electes tenen una feina com qualsevol altra persona i durant unes hores activen la seva capacitat d'acció política, però no ens quedem, o fins ara, no ens havíem quedat una part del sou, sinó que el destinàvem tot a que reinvertís en els moviments socials a través d'un concurs, que vetllava per un objectiu concret i que l'obríem a totes les entitats de la ciutat i que donàvem una quantia entre 1.500 i 1.800 euros, em sembla important, per un projecte concret que treballessin els moviments socials, per tant, per alimentar-lo, i això ho fèiem cada any, i a part també hi havia una persona alliberada que treballava per vetllar tant per la institució com per coordinar els moviments socials de la institució i ajudar
en aquesta tasca, no? Per tant, això crec que és una bona pràctica i que ens diferencia de la resta. Per això, Ara sí, molt bé. no, amb això de fer revertir els recursos que guanyes de l'Ajuntament, que se'ls queda la candidatura, i fer-lo revertir a la ciutadania, amb això vigilar perquè a vegades no te n'adones i estàs fent clientelisme, no? Vull dir que amb aquests recursos que tu guanyes i que els portes cap als moviments socials i l'associacionisme, que tothom tingui accés a optar-hi, no? Que no l'hem vist tu al col·lectiu que tens més afinitat per aquest simple fet. Si després fem el darrer bloc de preguntes i si després si hi ha cap intervenció del públic ja ho deixem trobat aquest grup. Bueno, i ara una de les que serien les grans contradiccions o el gran problema a solucionar com a contradicció seria és que en el cas que la vostra candidatura es trobés en la possibilitat d'aconseguir quotes de poder, ja sigui mitjançant pactes o simplement en la majoria suficient per governar,